Molt bona vesprà i benvinguts. Avui disparen en la plaça Pirotècnia La Valenciana, uns veterans, ja que des de 1990 porten disparant en la mateixa. Venen des de Llanera de Ranes, som Pirotècnia La Valenciana i els donem la benvinguda. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta.
que toca tirar. Estava ballant del monte, ho assegure, eh? Home, clar, és l'ascensió, l'ascensió. De categoria no la pone. Gracias. Aquí estoy en el medio, Hombre, Vale, enhorabuena.